Vàrem veure els conceptes de Hibernate, vàrem veure ja com crear automàticament una classe i que ens fegés les taules. Sí? Sí o no? I en principi vàrem dir que avui començaríem des d'aquest punt, des de tenir les taules creades de base de dades. Amb això, el darrer que vàrem fer va ser les relacions. Les relacions que poden ser directament posant, si posem per exemple de molts a molts, many to many, poden posar a un costat, en els dos costats, però la informació, això sí, ha de ser coherent. En el many to many se poden directament així molt clar sense qual l'estàndard. L'estàndard que és posar una taula intermitja, que és el nom d'una taula, film, amb el nom de l'altra taula, que en aquest cas és genres, i posar film barra baixa genres. Val? Si ho volem modificar, tenim la possibilitat de modificar-ho amb un @jointTable. No recordeu que algun de vosaltres ho vareu trobar per allà. Però bueno, és igual. Això jo tampoc no m'hi ficaré molt de l'altre que seria que passes de crear i de gestionar un ORM i amb això ja per jo ja n'hi ha suficient. Val? Ara aquí veurem un exemple de many to many. En aquest cas, el many to many sap en qui fa referència perquè fa referència en aquesta llista que quan és de categories, de gèneres, ja sap amb qui ha de fer la relació, l'ORM. Clar, això només passa, qualsevol de pseudo-ORM, això només pot passar en els llenguatges que tenen tipus, que són tipats. Estàs d'acord? Si no tenen tipus, ara imagineu-vos PHP, imagineu-vos un JavaScript. Aquesta relació, sí, se pot fer, la relació, el que passa és que tu li hauràs de dir amb aquí, perquè tu no pots fer una llista de tipus gènere. S'entén? Que no tenen tipus, la variable. Tu aquí posaràs com a molt una variable que serà private genres. Ja està. I després, en temps d'execució, això ja s'assignarà a una llista. Clar, aquestes llenguatges que no són tipats, que normalment solen ser més interpretats, com Python, o PHP, o JavaScript, tot aquest, què passa? Que els seus ORMs que han intentat fer, si tenen una part que te permeten la gestió de la base de dades, el que passa és que sempre hi haurà una part manual. Una part en què tu li has de dir manualment quina classe correspon amb quina classe. No és tan senzill com simplement posant aquí un @many to many i ja està. Vale? Però s'entén per què, no? L'altre en JavaScript, aquí quan poséssiu, jo no imagino que vosaltres llegeu JavaScript, aquí quan, o PHP, que també n'hem fet, aquí quan poséssim gèneres, diríem el tipus. No, per tant, el many to many amb qui l'ha de fer? No ho sap. Per tant, nosaltres a mà sí que li hauríem de dir mira, això ho has de fer amb aquesta classe d'aquí, amb aquest arxiu d'aquí. En canvi, Hibernate ens proporciona aquesta flexibilitat i la veritat és que per jo, i jo ja xerro a nivell de Joan, és el millor. És el millor i amb això dic que a més és superflexible, te deixa fer de tot. Jo no m'he trobat encara cap ni un que no hagi pogut resoldre amb Hibernate. Val. Això és la capa del model. La capa del model ens genera, quan posem estoncat en marxa, ens genera tot el que seria el model. Però hi ha capes de damunt que també hem de configurar i hem de permetre l'accés. La capa que ve damunt, el model quin és? El DAO. No? Model DAO. Sí? Aquestes capes nosaltres hem vist el model vista controlador, però també vull que us tenint fa una cosa. Les capes les posem nosaltres. És a dir, aquestes divisions que fem, nosaltres dues capes les podríem fusionar. Per exemple, si vos diu que les queries no les poguéssim fer aquí, al lloc d'una capa més, o que els serveis DAOs s'haguessin fusionat. Aquestes capes, jo feu-les com que és el que se sol fer, però no és el que s'ha de fer obligatòriament.
Nosaltres hem vist pues, que això, que sí, després d'aquesta xapa hi ha una xapa per damunt que és la del dalt. Fins i tot n'hi ha un intermigi que aviat se sol posar que és un altre patró que se diu DTO. El que passa és que no xerrarem de DTO, no? Però que aquestes xapes ja ho he dit, les posem nosaltres, val. I doncs anem en els daus. En els DAO, que el tenim aquí, nosaltres tenim ara mateix un Film DAO Imp Memory. No el veurem? Val. Què haurem de fer ara? Ara el que nosaltres hem de fer és una altra implementació del mateix DAO, de la mateixa interfície Film DAO, d'aquesta interfície hem de fer una altra implementació, però en aquest cas les dades no vendran d'un CSV, d'on vendran? D'una base de dades. I és aquí, allà on hem de posar un film DAO imp, pues jo en aquest cas li he posat database. D'acord? Bueno, ara el podem crear aquest arxiu i hi haurà un problema. Quin problema hi haurà? S'autowire. Què passarà? Efectivament, quan hi ha dues implementacions de la mateixa interfície Film DAO, exacte, no sabrà quin haurà de triar. Nosaltres, quin volen que triï? Database. Sempre per ara sí, no? Per ara sempre volen que sigui el database, perquè ara ho estem migrant tot a database. Per tant, el que haurem de fer és posar la notació, efectivament, primari. Vale? Sí, en el database dalt, ara farem el mateix, que no us ho vull mostrar encara, farem el mateix, i en el repositori, veus? Ara hem de fer això. En el repositori, aquí posarem un @primary. I així ens agafarà quan vagi a accedir, el servei vagi a accedir en el DAO, agafarà el de database, no agafarà el de memory. Perquè té aquest @primary que és el que resol l'ambigüitat. Vinga, creem aquesta classe, film DAO in database. Ara, sí, exacte. Bueno, ara aquí hi ha un parell de cosetes. Què farem? Ara el que farem serà fer en aquesta classe veureu que hi ha un mètode que se diu find all, que retorna una llista de pel·lícules. Clar, nosaltres tenim retornar gèneres. Bueno, ara la diferència serà que ficarem un paquet de programa només per veure-ho i resoldrem el find films. D'acord? I en els gèneres, aquí, allà on posa gèneres, en vez de tornar gèneres, les categories, tornen tots els films, perquè és més senzill. Així ja després, quan ho trobo vosaltres, i pensem el model que hem de fer, que no feien les darreres hores, ja comenceu la pràctica. Així ja tindreu una hora aquí a classe per fer la pràctica. I ara només per veure com funciona. Per tant, proveu de resoldre el find all i mirem, cerqueu per internet un poc com se fa per fer un find all. Ara ho farem amb pel·lícules, deixarem les categories perquè són una mica estranyes, perquè estan associades en el CSV amb una llista en comes. Vinga. Ara ens hem de preocupar de tornar pel·lícules que ens venguin de base de dades. I això ho hem de fer amb Hibernate. Si vos fixeu en el link que vos va passar l'altre dia, aquell que explicava com configurar Hibernate, allà hi ha un exemple.
aquí. Això. Ho trobat. Hi ha una primera pista. Qui heu d'emprar? Bueno, hem d'emprar el corrent session. Què és el corrent session? Què vol dir la sessió? Bueno, més que la sessió seria la connexió actual a la base de dades que ens gestiona Hibernate. Això ho emprarem i després com se generaran les consultes. Efectivament. Ara veurem com funciona la classe Criteria. O aquí és Criteria Builder, Criteria Query. Sí. Se de film database. Va volver a gravar.
Sí. Para que nos pueda ayudar. No sé com feies. Para que el get indexer, no sé com no tengo hecho. No, doncs això estava en la implementació d'Antilla, res. Vale, Ben trobat. tengo algo en nuestro pero tampoco lo quiero. Sí, muy bien. Ya bueno, a compilar. No vol compilar? No, però ets ordinador com a... Bueno, espera, saps que fareu vosaltres? Sí. Este fue como materno antes del examen del viernes. Sí, però te no compili o... Peligro. Sí, però tarda 5 minuts. Ja ho vale. Sí, ja... La lista de películas la veíamos en Barranquilla. Bueno, aquí veiem les categories, però ara modificarem una coseta per veure les pel·lícules. Mam, m'ho diu vosaltres. Com puc aconseguir les pel·lícules? Ara, aquí, posam... Bueno, recordeu el Session Factory que vàrem configurar en el... bueno, espera, no, que se pot fer d'una altra manera. Val, Session... Com ho heu fet? No. Bueno, Session, així. Sí. Como tienes igual que lo tienes antes. Bueno, digueu-m'ho. El nombre de la variable o función de la tarjeta. Igual a Session Factory.get current session. Val. Aquest Session Factory, què és? Sí. No, és una fàbrica que fa sessions de la data de dades. Efectivament, tal qual. S'aprèn molt en el patró prototype, el factory. És un patró, el patró factory. De fet el veureu molt, no se diu factory per dir, és perquè és un patró, el factory. I aquest session factory, si vos fixeu, o millor dit, si vos en recordeu, això molt bé... d'aquí. No, perdó, Hibernate config, això, vos en recordeu que aquí vàrem configurar un session factory. De com s'havia de configurar la sessió quan ho féssim. Per això quan fem un auto-while de session factory mos xerraia aquest 20. Val? Això està a la configuració. Per això funciona, D'acord? Sí? Perquè això també va bé recordar. Aquest session factory, aquest auto-while fa referència aquí. En aquest session factory. Que carregàvem els data source, els paquets allà on s'havia d'escanejar i les propietats d'Hibernate, que era allò de si se creava automàticament, el nom d'usuari de la base de dades, bla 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 bla. Vale. En tot això, en la session factory, què puc fer jo ara? Vale. Criteria builder. Què li he posat? Criteria builder igual a què? Get criteria builder. Vale. Què més? Ara, criteria query
de film, que li he posat criteri query, molt bé, igual en això Criteria builder, punto criteri punt create query, create query film.class. film punt class. Encontrar la página donde enseñar a buscarlo. Muy bien. ¿Qué más? Como te digo, no sé qué estamos haciendo ahora. ¿No? No sé qué estamos haciendo. Yo tampoco lo entiendo. Vale, ara ho explicarem. Hemos copiado genial. Root. Después, Molt bé. Root. Lo Vinga, ara explicarem. tenemos todos igual que lo tenías tú antes ya. Prudente. Ah. Tienes que copiar el ejemplo como tú. Pues. Copia y pega, ¿no? No. Es igual. Ah, sí. Ya está, perfecte. A ver, no, deja Tiene que cambiar el nombre de la variable, nada más. Oh, ay, yo tengo una cosa. Sí, yo tengo un metadata diferente. Què és diferent? Después de root, ya no tengo Yo, vosotros estaban en el proceso de un puesto Sí. para mí. bueno, sí, quería query. Amb una línia... Yo también lo he encontrado muy bien. So, create a recurrence section para el create query from the user model y I què li pot? Select all from... no. Igual el from el model de base y sobre todo pues va No es con Vale. criteria, es con JPQL. Exacte. Aquí hi ha dues coses. Ara jo vaig dir que cerquéssiu criteri per precisament no cercar el que tu has cercat, que és JPQL, que és l'altre. Perquè hi ha dues maneres. És a dir, Criteria és una llibreria que mos permet fer consultes directament amb l'objecte Criteria, ara veurem així una mica com funciona, però després hi ha el JPQL perquè si tenim una consulta molt estranya, molt, amb un having, amb dos havings, amb un web per allà enmig super raro, tal i qual, ho podem fer directament d'aquesta manera, en la criteria.createQuery, en la session.createQuery, i ens permet posar directament una consulta SQL. És a dir, en els pitjors dels casos sí que podem escriure SQL. Nosaltres en el nostre codi. De totes maneres, en principi nosaltres el que farem aquí, que és el típic crud de vida, no ens farà falta, que és això d'aquí. I com funciona? Bueno, expliquem el codi, d'acord? Aquí, què fem? Primer de tot, iniciem sessió. Val? Ja fem la sessió. Això veureu que després, una capa més amunt, això necessitarem sobretot per fer les transaccions. La transacció dependrà de la sessió que tinguem oberta. I ja us vaig dir, les transaccions són molt importants, molt més de la que ara vosaltres vos penseu, perquè en un sistema real hi ha errors. Hi ha errors. Normal. Pot ser que un dia vos doni ocupat dues cometes seguides, això faci un escapament que no toca tal i qual i doni un error. Hi ha errors. El que no ha de passar mai en la vida és que se guardin dades inconsistents. Això és el pitjor que vos pot passar. Tenir les dades de la base de dades inconsistents. I amb això és que seré molt pesat. Per tant, què fem? Llavors la sessió. D'aquesta sessió tenim el Criteria Builder. El Criteria Builder és per construir la famosa classe aquesta Criteria. És a dir, nosaltres ara, a partir d'una classe Criteria, nosaltres ara construirem l'objecte Criteria. I amb aquest objecte Criteria, que és aquest d'aquí, aquest CP, què fem amb aquest Create Query? Perquè fixeu-vos que aquí, punt, create query, si vos fixeu aquí jo puc fer després and, després per aquí puc fer també or, puc anar concatenant, veus que això són predicates, puc anar concatenant, si necessito un parell d'ans en el where això, el puc anar concatenant. Nosaltres ara, de moment,
que necessitam només? Pues la típica consulta que és crear query damunt la classe film. Val? És a dir, jo faig una query únicament damunt la classe film. Ara. Sí? Val. Després, aquí, aquest criteri query, que ja és subjecte criteri que nosaltres cercam, què puc fer? Pues, fixeu-vos que aquí jo puc fer tot el que mos sona de base de dades. Puc fer un select, puc fer un distinct, puc fer un group by, puc fer un having, puc fer un order by, puc fer un where, puc fer el que jo vulgui. Nosaltres què volem fer ara? Un select. No? Vale. Aquest select, quan jo el faig, mos demana... Espera, no es mos salta la línia del grup. Sí, perquè mos demana un objecte root, que això seria quina és sí, clar, bueno, aquí hauríem d'anar un poc més enrere de teoria, volia dir així, però bueno, això seria quin és el select damunt quines taules ho fa, és a dir, la diferència entre aquesta línia i aquesta línia volia votar amb aquesta passa, però veig que és necessari. Això és la font de dades. Vale? Aquesta és la pissarra. Mira, aquí construïm l'objecte builder. Aquí, en el criteri query, què fa aquest criteri query? Vinga. Yo diría que es que selecciones el aula, pero... Aquí es donde define qué clase de... No, ho sortem, perquè ara, aquí fixeu-vos, si aquesta i aquesta línia pareixen iguals, no? Entonces quedaréis, coño, com es que necessit fer Q, que és el criteri query, i li he passat un root, si aquí ja li he dit que el criteri query era damunt la clase del film? Pues es porque en uno le estás diciendo qué modelo tienes que fijar en la base de datos y luego en el otro le dices qué modelo tienes que fijar, o sea, o qué tabla quiere acceder, mejor dicho, en el fondo. Bien. Uno es qué modelo es de Java y otro es el que tabla es de la plata. Sí, va per aquí. Va per aquí. El relat indica quina classe ha d'emprar en Hibernate i davant li diu la taula indicant-li en la classe que ha d'emprar per fer la taula, no? Per seleccionar la taula. Sí, és que és això, estàs aquí. És això. Ja vam. Cercam. Vinga, diferència entre el criteri query i el root. En el criterio query me lo pasas el film.class y estás diciendo el tipo de clase que será el resultado de la query. Ja m'agrada. Y en el otro le dices la clase que es la entidad en el grupo. Què vol dir això? Se dejan los programas de base de datos, ¿no? Sí, és el from de la base de dades, però això com ho podríem dir amb objectes? Defines sobre qué objeto hacer la query. Uno define qué tipo de vuelo y otro sobre qué objeto o tabla. Això ja m'agrada més. És a dir, és el que dèieu, però perquè m'entenguem això. A un, en aquest,
què feien? En el create query, quin que feien? Definimos qué tipo retornará la data de la query. Definim el tipus de dades que retornarà la query. És a dir, la query que ens retornarà. Fields, no? Això és el que definim. Definim que ens retornarà. I després, per retornar els fields, damunt quina taula actuam? Damunt la fil, també. No? Vale. No vull entrar tant aquí més de detall, però crec que així s'entén millor. No? Una és damunt quin tipus de dada volen que mos retorni. Volen que mos retorni què? Volen que mos retorni un films, no? Vale. I després, a damunt quina classe hem de fer from, que és la que dèieu vosaltres, el select damunt què ha de fer from, damunt la taula film. Això per criteris més avançats, veureu que no sempre és així. Veureu que de vegades retornem només un objecte hem de consultar dos, perquè els dos objectes és la suma d'aquesta entitat. Per exemple, si aquí tinguéssim una entitat usuari i a base de dades tinguéssim dividit en dos, amb un one-to-one, la suma dels dos és un. Però ja ho he dit, normalment això són casos superrares. Nosaltres aquí no sortirem d'escrut típic. Això és jo vull que quan heu fet les pràctiques, allà ja veureu casos més avançats i llavors diran, nosaltres ho fem així. I quan se pot fer de mil maneres, nosaltres aquí en veurem una i que entengueu la manera com se fa. Jo vull que vos quedeu no la tecnologia que se fa amb Hibernate així, sinó que se pot fer amb un ORM. Tampoc no és qüestió d'anar a posar el més complicat que vos trobareu. No, és a dir, jo aquí vull que passem, doncs ara un select all. Després ja farem un select filtrat. Ho fareu, vinga a dir. Vale, s'entén? Així. En tot això retornarem el get result list, que això ens retorna una llista de pel·lícules. Una llista de films. Vale, pero el q.select root le decimos a select sobre el root, ¿no? Sí. Vale. Y el siguiente query, ¿por qué he hecho query? Aparte de lo que teníamos que tener. Clar, per result list, perquè necessitem per result list. Perquè necessitem aquí. Sí. Això ara anem a acabar perquè quan un dia farem és a dir, entre avui i el pròxim dia, supos, si no ho acabem avui, farem el find all i per almenys un insert, veurem les diferències i aquí sí que tinc preparat un enllaç allà on s'explica molt bé el criteri. Però de moment vull que fèiem un exemple complet, de baix cap a dalt. Començar per film, ara anem al film DAO. Després del film DAO què hi ha? El service. Val. Per tant, anem. Una cosa, yo no Sí. sé qué pasó. Yo en el ejemplo que cogí, en lugar de query era typed query y te dejaba ponerle el tipo de entidad. Sí, és que se pot fer de moltes maneres. O sea, entre typed query y query, la única diferencia es que lo especificas. Sí, no hi ha res més. De fet, moltes vegades un és una herència d'un altre, una implementació d'un altre, moltes vegades aquestes són especificacions. Oye, pues igual funciona diferente. No. Por lo que he leído, esa es la única diferencia. Sí, és el mateix. Val, mam, el que ara m'interessa, anem una capa més amunt. Aquí ja hi tornarem. Aquí ja hi tornarem, de fet, en Sincer veurem un exemple més concret d'això. Anem una capa més amunt, anem a NES Service. En el film Service. En el film Service... Espera, a veure aquí. ¿También es una pregunta? Aquí. O sea, esto está un poco mal estructurado, ¿no? Sí, yo...
find el gènere no deberia ser un film service, deberia ser un gènere. Exacte. Per això hauria de ser un genre service. Aquí, això està així perquè els d'Open Webinars ho van fer d'aquesta manera, però per això aquí, efectivament, hi hauria dos serveis completament diferents. Hi hauria genre service i film service. Separats. Ells ho van posar tot dins un. Bueno. Y luego, una pregunta. ¿Es mejor ir haciendo una interfaz DAO por cada DAO que vayas haciendo? O sea, user DAO, DAO, genre DAO, o hacer una interfaz genérica con objetos genéricos. La pregunta del millón. Pues com tot, depèn. Si totes les teves, és a dir, totes les teves implementacions del DAO sempre fan el mateix, fan el típic CRUD, fes una interfície DAO per tots. Si cadascú té coses diferents, per exemple, què pot tenir diferent? Pues un usuari, a part del típic CRUD, també pot tenir un validate, no? Per login, no? Pues depèn. És a dir, això depèn del cas. Jo vull que sabíeu emprar les eines i que se fa feina així. Vale, aquest d'aquí baix, veus que aquí tenim un collection film, que és el find all, que és el film DAO.find all, que és el que hem fet ara. Val, en aquest, ara sí, i això ho farem a la capa de el servei, tenim aquí, a la capa del servei, ara en aquest, quin canvi li hem de fer? Pues fixeu-vos, a nivell conceptual, cap ni un. El servei, què ha canviat per referenciar el DAO? Res. Aquest autowire d'aquí dalt, que això la Xara volia veure, aquest film DAO, veus que no ha canviat res. No hem hagut de tocar cap línia ni una. Per què? Perquè fa referència a la interfície. I nosaltres, depenent de la implementació que tinguem, que en aquest cas hem fet una implementació nova, que és database, pues Hibernate ja ens autoinjectarà, amb aquest autowire, ja ens injectarà la dependència que toqui. Veig que no hem hagut de tocar cap línia ni una. Res, no hem de tocar res. L'únic que sí que hem d'afegir, i això és vera, perquè això de que està totalment separat i desacoblat i bla bla bla, sí, molt guapo fins que has de fer coses especials. En aquest cas, posarem en aquest nivell i després discutirem també quan facem insert on hauria de ser això. Ara posareu aquí la paraula transactional en aquest find all. Val? Què vol dir això? Això vol dir, quan posem transactional, i ojo, el transactional que vos veig venir ve de Spring, Org Spring Framework Transaction Annotation. D'acord? Sí. A mi me surt en el film DAO que n'hi ha més d'un títol. Tu l'has borrat? Ja t'has contestat? Sí. Molt bé. Val, el transactional. Què farem ara? Doncs ara fem que a la capa de servei, i vull que després discutirem d'això que estem fent ara, però ara ho posarem a la capa de servei, posarem un @transactional. És a dir, la transacció de Sessions Factory que ens gestiona Hibernate, d'acord? Dependran de que aquesta funció en concret, de que el find all acabi bé. Si aquest find all acaba bé, la transacció se fa. D'acord? És això, és a dir, va per funció de servei. No debería ir de control. Això és el que vull discutir després. Vale. Ara de moment ho deixem així. D'acord? Posarem un @transactional i això ens vol dir que a la capa de servei tenim que aquesta funció en concret, ara li hem posat aquesta funció, si acaba tot bé, perquè això podríem fer diferents cridades de DAOs, podríem fer find all, després podríem fer un insert i podríem fer un update, el que sigui, no? Bueno, doncs si tot això va bé, se farà la transacció. Vos ho farà. Si no, no farà res.
raó fa. Està clar que amb el Select no hauríem de, però bueno, això no és així, Hibernate, però la realitat amb el Select no és necessari una transacció, que no? Però per la base de dades en el Select no fa falta, és un doi. Les transaccions són a nivell d'escriure, és a dir, insert update i delete. A nivell de consulta no hi ha transacció, però Hibernate sí que ens fa, quan gestiones la sessió, pues sí que ens fa, és necessari posar la transacció, ja que sigui insert. Però ara això és important, ho posam a nivell ara de servei, i després veurem si això està bé o no està bé. I vull que vosaltres penseu si el que estem fent està bé o no està bé. Si vos faig aquesta qüestió, ja ho sé perquè no hi està. No? Però bueno, funciona, veurem que funciona. Una capa més amunt. Anem, ara, després del servei que hi ha controlador, i en aquest cas ja farem genre controller, val? Ja sé que això és de, el genre controller és de categories, val? Ja ho sé, però ara en aquest cas el modificarem una miqueta perquè sigui de pel·lícules, també. Què farem? Com li puc afegir aquí les pel·lícules? Pues en vez de find all, gèneres, find all. Pues posarem list, films, igual a list de film, és a dir, el mateix que dalt, i, efectivament, en vez de find all genres, simplement find all. Que fixeu-vos que aquest find all és el find all que m'ha anat antes. És que és transaccional, el veus? Aquest find all és el find all que té és transaccional. Val? Com puc injectar aquests films en el model? Pues, efectivament, model.add attribut, li posarem films o pel·lícules, a la que li vulgueu posar, i ja està. Ara sí, això fixeu-vos que si la vista ja mostrés pel·lícules no hauríem de fer res. El que passa és que quan no mostra pel·lícules, la vista de gèneres que mostra gèneres. Pues ara en aquest cas canviarem que en vez de mostrar gèneres mostra pel·lícules. Com ho farem? Anirem a gèneres i canviarem això perquè en vez de gèneres mostri pel·lícules. No funcionarà quan fem clic, però només que mostri pel·lícules. I aquestes pel·lícules ja sí que ens vendran de la base de dades. Vale? Sí. Tot repassat al principi. Tenim film, tenim genre en el model. El model, aquí hem creat una nova implementació del DAO, que és el database. El database, dues coses importants. La primera de totes, pensar posar primary. Val? Per què? Perquè com que l'altra implementació no l'hem esborrada, hi ha dues implementacions i quan Spring faci l'autowhite no sabrà quines de les dues implementacions fes new i per tant hi hauria un error. Aquest error se pot resoldre o bé esborrant la classe memory o posant un primary. I en aquest cas s'agafaria aquest primary. Aquí ara tenim la segona cosa és que fem el find all i en aquest cas el find all en vez d'agafar les dades d'un CSV agafant les dades a través de criteria. I ara el criteri el veurem en profunditat sobretot quan passem Synset. ¿Vale? Sí. En la vista, porque tienes un punto title, o sea, porque podemos poner un punto title cuando tenemos un atributo privado en el modelo. ¿Cómo? En la vista tienes private string title, ¿no? Y el getter es get title. Clar, però tens un getter. Pero si ahora vas a la vista y pones film, bueno, tú lo tienes puesto de hecho, film.title. Sí. ¿Por qué funciona? Clar, perquè tens un getter. El getter, el punt title, bueno, pot posar get title, o si poses title te fa un get title.
Si no penses a posar get title, no te funcionarà. És getter. Perquè tens un atribut privat. Pero por eso digo, de hecho es que el J no te da la opción de poner get title, te da la opción de title directamente. Ja. Va. Spring. Saps Spring? Jo ho fa internament. Sí, sí. Ara, anem al database, això anem una capa per damunt, en aquell cas hem dit que modificaríem el servei, el service, pensem a posar el transactional, això fem transaccions a nivell de capa de servei, ara discutirem si són la millor opció o no, quins avantatges té i quins desavantatges, posaré a capa de servei i damunt això ho posarem, ara sí, Jonathan, ho tens aquí, en el nostre controlador, que en aquest cas modificarem un poquet les categories i a part de categories també ens sortiran les pel·lícules. Val? Aquí. Simplement és copiar la mateixa línia de dalt, però en vez de find all gèneres hi haurà un find all. Ja està. Aquí afegim els films. I ara sí que en els gèneres aquí, pues, en vez de gèneres, que això no ho esborreu, sinó comenteu perquè això posant les pel·lícules i mos toquin sortir les pel·lícules. Quan iniciem el Tomcat? Sí, ho va posar. El va posar perquè veieu pues, que se pot integrar el que veiem al client al servidor. Això sí, amb un avantatge. L'arquitectura client-servidor té un avantatge molt gran. Bon, recordeu? El document.ready. Bueno, això també ho té, no, que tot això és síncron. Clar, és a dir, la petició que nosaltres fem amb Ajax i en el callback hem de carregar els data tables, això ja aquí ja poden donar com a carregat les dades, perquè ja estan pintades, perquè el servidor web de Tomcat ja ens dona tot l'HTML ja muntat. Per tant, no hem de fer cap petició a Ajax per agafar les dades. Ja ens venen aquí donades. Val, pensava posar MySQL en marxa, Jo l'he posat en el final. Sí. Ui.
Vos ha funcionat en els altres? Muestra el error de tomar un momento. Muestra el error de tomar un momento. I guess. Un segon, a veure. Antes a mí me había dado un error, pero ahora no me lo da más. Que me decía algo de que los géneros no se podían haber conseguido. Bueno, si no, fàcil, si no, comentar amb genre, Això ho he provat i en principi va bé. Penseu fer login, si teniu el login. Què passa? Sí? Ara bé, un segon, si jo tampoc me funciona. Sí? Però una cosa, many to many. De la classe de film. Cascada igual a cascada de type. Y en el many to many, como propiedad, puedo el effect igual. Yo tengo un cascade. En minúscula. Igual, fetch type Perquè això és perquè te pugui fer la relació com que és una NN com per exemple. Sí, però en teoria això ja ho té fet, això no faria falta. Que sticker és el que vos vaig dir de la contrària de lazy. Doncs la no funciona. No, és que el lazy l'has de carregar tu després a mà. Això és per quan tens una base de dades molt gran, perquè no se carregui tota. Tu dius, ja la carregaré després. Pues en so lazy no m'anava. No, si en so lazy és quan no t'ha d'anar bé. Perquè el lazy l'has de carregar tu després a mà. Però si jo avui de matí això ho he provat. Pues mira, ara me va bé. Men, si no vos va bé, posau aquí, posau això. Jo ara miraré després per què és. A mí me sale Iván, pero yo no tengo esto. No, es que en principi no fa falta. Yo tengo cascade igual a cascade type.all. Sí, és que no fa falta. Espera, voy a probar a quitar esto. Sí, no te funciona. No, deixaré això així. Ya no tengo la idea. Seguro que es el tercero
Si vos dono un error de sessió, poseu-li això. Poseu el que jo he posat. Una pregunta, no entiendo por qué no están dando error. Si en ningún momento estamos buscando los géneros en la base tampoco. No. ¿Qué géneros estás aquí? Pero los fields tienen géneros. Sí, pero Si no lo puedo usar la tabla ¿qué intermedia géneros para... estás usando? Estás usando los números de la tabla. No, això és quan s'intervenia esta taula, quan s'inicisto. Sí, eso no se lo dice type. Pero lo que me refiero es que no entiendo por qué no nos está petando. De ahí no hay ningún género, no estamos buscando en ningún momento ningún género. ¿Me explico? Sí, bueno. Está dando el No passaria, género. això no passaria. No passaria. Perquè jo et dic, això que em dic això. Però Iber és això, el terreny és quan inicies el taula. Sí, sí. Porque la copia pasa que usted entonces por la actividad cuando se corta, yo tenía que poner get title, si no, no funcionaba. Delante he puesto el rey. Los dos o no. Los dos o no. La T es mayúscula.
No sabía yo que estaba tan orientada. Aquí mi idea es más adelante cuando para nada. Pero no se sabe, no se por lo que quedaba. A mí me lo explican, me lo perfecto, pero cuando me meto a mirar cosas ahora bien, igual lo que puedo hacer es multiplicarlo todo por 1 por 2, En teoría es el mismo que tenía. pero es como lo pongo lo que me va a por eso. Mucho, me hace yo no estoy tan yo he cambiado. Las pilas puedes cambiar, te las puedes poner porque te deja poner las pilas que es cuando te digo y puedes decir que una pila muy baja. Porque será más tarde, pero tiene que ir un pago con un fuente o decir para retirar a euros no, porque cuando mira cuántas cosas tiene ya. Más fácil posible en la nativa. La nativa que no cuesta para nada.
Pensava deixar la configuració de Hibernate. No, yo me estoy leyendo con lectura. Cada día son 5 para Simplemente no. No tiene. No funciona. No funciona porque no te lleva contigo. Siempre te molesta que esté recortando la cámara. Yo ahora mismo le abriendo 19 proyecciones, sacando 145. Pagarle tú 250 euros porque. Yo quiero saco. ¿No vas a sacar más? Pues dale, dale. Adelante. Me encanta cuando la gente dice que no me gustan las mujeres y es como. No sé, es lo que tengo que Y copia todo el mundo. Vamos a hacer algo. Sí, el login no sé por qué, pero le he dado directamente a Jeff para desbloquearlo.
Sí, que lo hay, debe ser el lente. Fue el único seguramente que lo Venga, toco. Son 20 euros. De hecho, mira, eso me da el... Metes un euro en todo. A ver si veo por qué me falla el móvil, ahora porque tengo que hacer lo mismo aquí. No, no es aquí. ¿Te acuerdas de un día que esto siempre te sale lejos? Claro, por ejemplo, con la... Podemos darle que suba el ordenador y podemos pararlo. Separar el ordenador. No quería mirar. No, me toca. ¿Sabes? Te he visto y digo, vaya por la. ¿Cuántos son 200 días, no? No, es que sí. ¿Sabes que los ojos? Para lo que le gusta. Me llega mañana el día de hoy, pero piensa aquí en Mallorca. Bueno, está bien. Te puedes sentar pero acabas de ir. Siempre estos Al final la justo hace un plan de... No puedo creer que quede un mes. Un año y pico. Yo, por ejemplo, ahora por No. Es como una wallet física, pero en... Pero lo que no es esto, es que, parece que también tienes lo que... Te falta lo que... El Hibernate te falta lo que está... No. Es que me da el lado de que parece que falta, ¿sabes? Que aquí no tengo puesto. Y ahí me da el error de esto. Igual es que lo necesito. Pues que, si te fijas, no me lo cogen en ningún sitio. A ti te lo ponen rápido. ¿Cuántas soy? ¿Es la importación de...? Igual me falta en el... ¿Te funciona más de ella? Dejaría pasarse de importar por costar, no me puedo borrar sin querer. La estructura de la... Oye, que la jugada está no. A un vaso y del vaso otra vez Voy a poner lo que viene. No, parece que funcione primero. Parece que funcione primero.
Pero ahora mismo no las capas del pigmento son así. Vale, ahora lo que es un polvo, lo gordo del polvo, lo más del polvo, y eso es lo que te hay unas figuras que que puede ver la cara y todo. Y eso no, ni de coña. Con el coña que me llegó, esos vídeos, que van dejando un montón de por lo que te decía, la electricidad, ¿vale? Pero eso cuando lo mismo no recuerda a qué se trata. Es decir, un segundo, 2 segundos, un máximo por capa que la otra. A lo mejor no vamos a la pena, la impresión. Lo bueno, la Lego, lo bueno que tiene la la vuelta y se queda para limpiar la Lego, que es más fácil, y la ningún jugador de metal, y se abre así, se queda por la y se te rompe la... no, ahí está, te compras la Lego, bueno, ni la Lego ni la Lego, y empieza a poner la base porque si no, como dirás. No, es por eso, no estoy de acuerdo con que no me acuerdo, pero es la cosa que lleva. Luego único que hay una resina que vale cuando tiene un servicio que está hecho de plata. Es el mismo. Sí, lo que me parece que se le cae algo de agua aquí y por lo que sea de repente No, y no por eso solo. Las pantallas se tienen que llevar un tiempo determinado. No, vale 30 pavos, pero a la hora de cambiarlas, en el Lego es mucho más fácil quitar todo el puto plástico para sacarlas, sacar toda la plataforma de hierro. Y la pantalla de la Full, que es de 2,8 pulgadas, táctil, y la Lego 3,5, más grande la pantalla. Lo único malo que tiene creo que es que no se ve es justo detrás. Y la otra está pero realmente le pones el sensor de caliente para que lo vea. creo que está Yo te contaré me la pillo, le compro principales o algo y la saco de afuera. O sea, sí, pero no me acuerdo del y si no le pongo la costalera.
esto era igual. Pero, ¿qué hemos metido? Cópiate lo que te pasa, lo que te he compartido, cópiate porque seguramente lo junte todo en un documento. Dime que es un móvil, Luigi. ¿Sabes qué es un móvil? Sí, mira, funciona. Bueno, ¿qué ha pasado? Adivina cuál eres tú. Yo sé que chaval, pero es un montón de status y no me acuerdo en qué momento. Y has puesto transaccional. ¿Qué implementador bueno, no? A ver, ¿qué ha hecho él? No. Cuando yo lo escucho, sí, igual. No, ¿para qué pasa? Que cada vez una vez se duplica el No, lo perdimos mucho. Els altres estan... No? A veure. ¿Qué puede ser si me devuelve dos veces el mismo resultado? O sea, Que vayan a hacer. pero yo tengo dos cosas dentro de la base de datos. O sea, tengo dos películas, pero solo me devuelve una dos veces. Aquestes crides en què s'ha punxat dues vegades.
posa una altra pel·lícula. Posa 4 pel·lícules en quant de resultats que donen. Perquè així sabràs si te crida dues vegades o si te crida una vegada totes les... Como que lo dejaba mismo hecho, ¿no? Porque luego quiero probar. Aquí hay que poner uno, ¿no? Vuelvo a correr el programa, ¿no? Correcto. Porque me dice que está diciendo eso de Una impresora de digital, sí, pero no me... que gastamos que tenemos mejor el Hibernate. Sí, que tengo un problema. Me da miedo. Debería llamar la pasta, ¿no? La pasta ya estaría bien. Mem, tothom està... Vale, mem, fem una cosa. Si hem de fer un descens de 5 minuts, ho fem ara. En 5 minuts, a menys quart, continuem. Vale? Vinga. ¿Qué le pasaba? ¿Qué le pasaba? ¿Cómo quería que te encontrase? No. Yo salgo de aquí, vamos, por la